De fet, Barcelona era coneguda en el món de l'anarquisme internacional com la Rosa de Foc. És la ciutat de les grans vagues, de la Setmana Tràgica, de moltes coses sense les quals no s'explica el primer terç del segle XX. For the working class, the success of the 1888 Exposition was no cause for celebration. They'd been afforded slave wages for the construction of Exposition centerpieces, like the Hotel Internacional, the modernist installations in Ciutadella Park, and the palatial homes throughout Eixample. By 1889, the hotel was torn down, and most of the people who had immigrated to Barcelona to aid in the build-up to the Exposition were unemployed, hungry, and living in overcrowded tenements and shack homes. Yet behind the scenes, in those stifling old city neighborhoods and impoverished satellite villages where most of the working class lived in squalor, a new movement, with roots going back 20 years, was taking hold. Hay una explosión social contra esa clase nueva dirigente que de alguna forma está imponiendo un capitalismo financiero, aunque continúan habiendo muchas industrias. La força de l'anarquisme com a moviment rupturista que vol canviar la situació en un moment en què hi ha grans conflictes oberts en el camp i a la indústria. The timing for a workers' revolution could not have been better. All state and regional institutions were perceived as instruments for helping the wealthier classes grow even wealthier. Schemes for improving the lives of ordinary people were rarely proposed, and rarer still, enacted. It was a phenomenon anthropologist Ignasi Terradas would label, 100 years later, the absentee state. In its place, the working class relied upon one another, living in close quarters, keenly aware that survival itself was a community-driven effort. They organized collectively, and cultural centers, Ateneus, Catalan for Athenaeum, began to open up in the working class neighborhoods. A aquest nivell d'explotació no hi ha futur per la classe treballadora. Aleshores, els Ateneus són un espai cultural, de llibertat, de formació, autogestionats en molts de casos. Encara hi ha Ateneus al Poble Nou, encara passen alguns barris, trobes Ateneus que tenen més de 100 anys.
perviuen, si vols, amb una altra mirada, però que és aquesta idea. L'Ateneu és l'espai de cultura i les mútues i cooperatives són els espais de prestació de serveis. Els Ateneus són un espai que, el sindicalisme català tomba molt cap a l'anarcosindicalisme. La seva cultura era contrària a tota idea de jerarquia, hi ha uns que manen i uns que obeeixen. Tot això els resultava repugnant als anarquistes, culturalment repugnant, no? Where syndicates and syndicalism throughout Spain is synonymous with trade unions and the right to collective bargaining, anarcho-syndicalism was something else. For French politician Pierre Giuseppe Proudhon, anarcho-syndicalism was a necessary two-step process that would transition a capitalist society to a freer one, absent classes and hierarchies. Unions would wrest the means of production, or labor, from the factory owners. This would lead to economic parity, self-sufficiency, and ultimately to an enlightened society built on freedom and individual autonomy for all. Bueno, el auge del anarquismo yo creo que es muy prematuro. Cuando los obreros del Llobregat se ilustran a través de que aprenden a escribir y a leer, y también dejan el trueque y empiezan a manejar el dinero a través de las colonias, entonces hay una serie de reivindicaciones sociales. Y precisamente cuando los patronos no cedían a lo que los obreros demandaban, pues empezó a haber un incipiente anarquismo, ¿no? Mires les llistes dels treballadors i veus nens de 8, 9, 10, 11, 12 anys treballant a les fàbriques. Dones per què? Un home, una dona guanyava menys que un home i un nen guanyava menys que una dona. El 60% dels treballadors siguin dones i el 20% siguin nens. És l'explotació infantil brutal. Què fa això? Nens que dormen poquíssim, pèssimament alimentats. Víctimes encara hi ha recurrències d'epidèmies com el còlera, el tifus. Per tant, accidents laborals, gent poc preparada, màquines antigues, esgotament físic, jornades inacabables. Anarchism's foothold on Barcelona grew more pronounced at the Congress of the First International in 1870, where delegates from 150 workers' associations converged, along with thousands of ordinary tradesmen. Owing to the embryonic state of the movement and pervasive repression by authorities, many of the new organization's actions were stymied, and those that were undertaken proved ineffectual. This inspired a more direct approach by some, a political action known as propaganda by the deed. I com que hi havia repressions, doncs la gent responia. O sigui, de fet, que Barcelona fos la Rosa de Foc, doncs va ser una reacció motivada per la repressió que hi havia. Si no, no hi hauria hagut bombes. On September 24th, 1893, Catalan anarchist Pol Pallàs i la Torre set off 2 bombs during a military parade along the busy traffic artery named Gran Via. The intended target was Captain General of Catalunya, Arsenio Martínez Campos Antón, who was presiding over the event. The Captain General incurred minor injuries, but a civil guard was killed and 15 others were seriously injured. After being caught, tried, and executed, anarchist presses differed in their interpretations of the man's actions. One praised him as a martyr, another labeled it the unspeakable act of a diseased brain. Weeks later, on November 7, 1893, during the second act of a production of William Tell at the Liceu Theatre, Spanish anarchist and friend of Pol Pallàs, Santiago Salvador Frank, threw 2 bombs into the orchestra pit. The bombing killed 20 people and injured scores more. Aquí tornem un altre cop a aquesta cosa de lluita de classes molt catalana. A Catalunya hi ha una gran burgesia, però també hi ha una gran obreria, o sigui, gent obrera. Llavors sempre hi ha hagut la batalla
El Liceu era un símbol claríssim de burgesia. Clar, és un símbol de la burgesia en un barri absolutament popular. El Liceu estava col·locat al que es deia barri xino, que és el que coneixem ara com el Raval. Salvador fled and wasn't apprehended until the following year in the city of Saragossa. His execution was carried out later that year in Barcelona by garrote. El garrote vil era un tipo de ejecución que se efectuaba mediante una silla parecida a la silla eléctrica, en la cual se le ponía una argolla en el cuello y mediante un giro de una especie, digamos, de mecanismo, lo que hacía era romperle el cuello. Pero claro, esta ejecución además llevaba consigo que había una especie de soporte que daba justamente en la espina dorsal, en la zona del cuello, en las cervicales, que lo que hacía era acabar de destrozar el cuello. Entonces no solamente era una muerte agónica, sino que además era una muerte que se producía de una manera, digamos, muy, muy violenta. On June 7th, 1896, an event occurred that could not so easily be drawn along class lines. As night fell on the annual Corpus Christi procession through the Old City, a bomb exploded. 3 died instantly. Another 9 would die later from injuries sustained from the blast, all of them ordinary citizens. The indiscriminate and brutal act triggered widespread outrage. Attacks on anarchist groups in the city began occurring frequently. Sensing popular support, authorities rounded up 400 people alleged to be anarchists, revolutionaries, or subversives. In what would later be called the Montjuic process, 87 detainees were put on trial. 5 defendants were sentenced to death. 19 received prison sentences of 10 to 20 years, and 63 were acquitted. Perquè aquella gent no mesurava els efectes, diguéssim, propagandístics que podia tenir una determinada acció. O sigui, una acció com aquella va generar molt rebuig a la societat en general. Vull dir, per què? Vull dir, perquè realment era una animalada. At the dawn of the 20th century in 1905, Theodore Roosevelt, the face of the military campaign that had, ostensibly, in coming to the aid of Cuba, put an end to Spain's 400-year-old empire, was beginning his first full term as President of the United States. In Russia that same year, a labor struggle had mushroomed into a revolutionary movement, one seeking to replace the czars that had held power since the 17th century with something radical and new. Across Europe, a tangle of mutual defense alliances, amid increased nationalism, was, unwittingly, putting much of the continent on a heading that would result in the bloodiest conflict in the history of mankind. A record that would stand for 20 years. In Spain, the new century was shaping up to be as turbulent as the last one. The Bourbon Restoration, or Spanish Restoration, which had kicked off in 1874, seeking to return Spain to the glory of its golden age, was appearing toothless and implausible. At home, civil wars, lasting decades, and a rash of bloody secessionist movements had spoiled any notion of stability, draining the country's meager resources in the process. And overseas, on the losing side of wars in Cuba and the Philippines, Spain's remaining colonial holdings were now gone. In Barcelona, a wall that had corseted the city for centuries had been demolished. New factories were opening, old ones expanding. Palatial homes, embracing an idiosyncratic architectural style called Catalan modernism, were being built outside the old city in the new Eixample neighborhood. And the city, as a whole, was extending outwards, absorbing satellite villages, a process of annexation that began in the 19th century. Towards the end of 1905, in November, a satirical magazine named Cucut
published a single-panel political cartoon. An election had taken place a few days earlier, and the cartoon contrasted the electoral success of political party Regionalist League with the military's failure in the Spanish-American War. Deeming the illustration an affront, 300 officers stationed in Barcelona descended on the magazine's print office, located in the old city on Carrer d'Avignon, and gutted the place. Politicians in Catalonia reacted by forming a big tent coalition, branded Solidaritat Catalana, or Catalan Solidarity. Disgust with the military and king was so widespread that nearly every political organization, many diametrically opposed to one another on every other issue, hopped on board. The formation of Solidaritat Catalana was a seminal moment for politics and politicians throughout the region. But perhaps the most important and unlikely exponent of this new party was the emergence of one man, himself a member of the military, who would, one day, be regarded as Catalonia's greatest hero and an inspiration for a nation. Francesc Macià es va revelar des del primer moment, des que es va dedicar a la política, com un personatge enormement actiu. Ell era republicà, d'un republicanisme d'esquerra no marxista i no anarquista, òbviament. Macià, by then a lieutenant colonel, was outraged by the military's response to the cartoon in Cucut and vocal in his criticism. This drew the attention of political parties, and when Catalan Solidarity formed, Macià ended his military career and entered politics, representing, in the general election of 1907, both Barcelona and his hometown. The Catalan Solidarity Party was also helped along by a man 18 years younger than Macià, a man named Lluís Companys i Jover, born a peasant in 1882 in the small Catalan town of Altarrós. The second of 10 children, Companys had been a fervent supporter of popular sovereignty since university, when, at 18 years of age, with friend Francesc Layret, he founded the Republican School Association. His career trajectory, like Macià's, was shaped in large part by the Cucut scandal, and after the law of jurisdictions passed, he worked to ensure Catalan Solidarity's success, stopping short of running for office, as he was, at the time, still in his 20s. Sí, Lluís Companys era un advocat, periodista, sindicalista, que és regidor a l'Ajuntament de Barcelona i que manté una posició sempre vinculada amb la seva gran amistat amb en Francesc Layret i amb en Salvador Seguí, amb el que serien les línies més sindicalistes, més avançades dels moviments populars, fins i tot amb una simpatia amb l'anarcosindicalisme. On Election Day, in April of 1907, Catalan Solidarity won in a landslide, obtaining 41 of 47 seats throughout Catalonia. Macià served as representative for both Barcelona and his hometown, Les Borges Blanques. He would be re-elected 6 times over the next 15 years, growing steadily more progressive, and some would say radical, in his politics. For the poorer classes in Barcelona and Catalonia, the success of Catalan Solidarity was a revelation. They had been afforded, finally, a voice within a political landscape that historically tilted towards the aristocracy and, more recently, the bourgeoisie. Though Catalan Solidarity crossed class lines and served as a symbol of Catalan unity, it was also an apotheosis, and there were few illusions about its staying power. Groups within the coalition were too different, too at odds with one another, on more issues than anyone could count.
One faction represented labor and the lower classes, the other employers and the bourgeoisie. They disagreed on budget, on education, on rights for workers. Outside of a shared opposition to the law of jurisdictions, there was little actual solidarity between any of them. The inevitable dissolution of Catalan solidarity might have been gradual, even marginally amicable, were it not for an event that took place in the summer of 1909, one that would scuttle any lasting illusions about unity. Tragic Week began on July 25th, and by the time it ended, Barcelona would earn a new nickname, La Rosa de Foc, or Rose of Fire. At the start of the 20th century, the first empire on which the sun never set was gone. By 1804, Spain's vast Louisiana territory in North America had been ceded to the United States. And over the next 25 years, claims on Paraguay, Chile, Venezuela, Argentina, Uruguay, Peru, Panama, Mexico, and its remaining U.S. territories were lost, sold, or surrendered after bloody conflict. Then, in 1898, with the Spanish-American War, it lost Cuba, Puerto Rico, the Philippines, and Guam. In 1904, by virtue of an agreement with colonial France, Spain had a single territorial claim in North Africa, where, predictably, colonial rule was not popular with the local population, made up of Arab Berbers, residing in a mountainous region of Morocco called the Rif. Morocco at the time was ruled by area chieftains, and Spain, in 1908, had reached an agreement with one of them. The agreement was commercial in nature, a private interest of a joint stock company that had Spain's backing. The goal? To exploit the iron mines near the port city of Melilla. During the hot summer of the next year, in 1909, as Spanish workers were carving out a rail corridor to ease transit between the mines and the Melilla port, subjects revolted and attacked. José Marina Vega, the military governor of Melilla, appealed to Madrid for reinforcements. Soldiers were conscripted, most from Catalonia, and boots on the ground increased from 5,000 to more than 20,000. The new reserves were, overwhelmingly, members of the working class. Men with families who had little interest in or enthusiasm for a campaign nicknamed the Bankers' War. And a deferment clause in the conscription order increased tensions further. With payment of 6,000 reals, anyone could buy their way out of military service. But at a time when most earned fewer than 10 reals per day, the clause served only to ensure that the fighting force was, overwhelmingly, made up of poor and working-class people. The first reservists shipped out on July 11th without incident. But a week later, on July 18th, protests began forming along the Barcelona dock. On July 25th, at the Barcelona port, Maria Gallón Barrí, wife of Claudio López Bru, who owned both the ship they were boarding and the mines they were leaving to defend, had arrived with a few friends to distribute tobacco and religious paraphernalia, wishing to express gratitude to the soldiers. The gesture, however magnanimous, outraged onlookers, and 24 hours later, the city exploded. Clar, Barcelona es va guanyar el sobre la Rosa de Foc a base de que hi ha en el moment històric, sobretot d'ençà de primers de segle fins als anys 30, a Catalunya hi ha una força hegemònica importantíssima, que és el que moltes vegades s'ha donat per dir l'anarcosindicalisme, no? La força de l'anarquisme com a moviment rupturista que vol canviar la situació en un moment en què hi ha grans conflictes oberts en el camp i a la indústria. Aleshores, aquesta lluita aferrissada de Barcelona,
que a més es fa molt evident en 1909 amb la Setmana Tràgica, no? Amb la crema de convents, amb la repressió contra la societat més popular, és el que, una miqueta mirat des d'Europa, es veu com un referent i es veu una miqueta com un mite, no? La lluita d'uns sindicalistes, d'uns anarquistes, per una millora de la situació social en un moment en què cal dir, certament, que hi ha unes desigualtats socials impressionants, hi ha una explotació en el món fabril brutal, hi ha unes desigualtats al món del camp brutal, vull dir, això ara mirat objectivament és així, però en aquell moment hi ha la valentia de posar-ho sobre la taula i de generar aquest moviment tan important que arribarà fins als anys 39 sense cap mena de problema. La Setmana Tràgica va ser una setmana que es van cremar... És una etiqueta dels de dretes. Però, bueno, és que es van cremar molts convents i moltes esglésies, es van matar capellans, realment va ser una crema de... Exactament, ara no sé massa com anava ara. Bueno, pues yo creo que fue una explosión, por un lado social y por otro lado contra la guerra de Marruecos, ¿no? Entonces la necesidad de hacer el servicio militar, de ir a la guerra, de que los mataban como a... En fin. Y claro, una cosa es trabajar como negro y otra cosa es dejarte de matar como un esclavo, ¿no? Entonces, claro, pues hubo, por un lado, una revolución social en una ciudad que tenía mucha cultura de artesanos. What began as an anti-war uprising turned increasingly anti-clerical. Dozens of churches burned. Crypts were raided. Caskets were pried open, and the corpses of priests and nuns were dragged into the streets. Al voltant d'uns fets tan dramàtics com la Setmana Tràgica, hem de pensar que la ciutat de Barcelona estava pràcticament cremant. Hi havia, si agafem el plànol, veiem que a tota la ciutat hi havia centenars d'edificis cremant. Aquest moviment o aquest fet és, òbviament, hi participen les classes populars barcelonines. Ara bé, no és un fet impulsat per l'obrerisme barceloní. El meu anàlisi és que és un fet enormement negatiu per l'obrerisme barceloní, perquè el que fa és ajornar amb la repressió que hi haurà després de la Setmana Tràgica, el que fa és aturar l'autèntic procés de reorganització de l'obrerisme. A Barcelona, la primera crema de convents i la primera gran matança de frares de l'època contemporània es produeix el 1835. Al cap de molts anys, el 1909, hi havia hagut una cosa coneguda com la Setmana Tràgica, que havia sigut una altra explosió de violència anticlerical, sobretot contra els edificis, molt poc contra les persones, però s'havien cremat 50 o 60 convents, esglésies, etc. Per tant, en la cultura popular, obrera, urbana, l'Església era percebuda com el pitjor dels enemics. Seria molt llarg analitzar per què, però diguem, en la llista dels enemics, per davant de la burgesia, per davant del capital, per davant dels jutges, per davant de l'exèrcit, per davant de la Guàrdia Civil, hi havia l'Església. Even with government troops dispatched, order was not restored until August 2nd. Over successive months, nearly 2,000 people would be arrested, resulting in 17 death sentences, 5 of which would be carried out. The heavy-handed manner in which the state dealt with the crisis drew widespread criticism in Spain and throughout Europe. Barcelona ha sigut, des de principis del segle XX, una ciutat fetitxe per als anarquistes. L'anarquisme no és una ideologia, sinó és un sentiment, és una actitud davant la vida. I a partir d'aquí, cada un l'entén a la seva manera. Tenen que ser, cada un té que ser a la seva manera, no? Llavors s'arriba a l'anarquisme des del naturisme, des de l'ecologia, des del sindicalisme, des de la rebel·lia, des de qualsevol indret, no?
d'anar a la contra sempre, no? És aquesta cosa que tenim la gent que venim del camp llibertari, que és no creure en jerarquies, no exercitar l'autoritarisme, sinó el lliure pensament, la llibertat individual, que aquesta llibertat col·lectiva abstracta no contamini ni imposi a l'individu que vol tirar per un cantó o per un altre, etc. La llibertat sense adjectius. La CNT es funda l'any 1910 a Barcelona, l'any següent farà la fundació a nivell estatal, i s'organitza seguint la tradició clàssica de l'obrerisme de base anarcosindicalista. Està organitzat en comitès. Inicialment s'organitzen federacions per oficis i aquestes federacions per oficis estan organitzades a nivell local, a nivell comarcal i a nivell regional. És, en definitiva, un model d'organització federal i, òbviament, piramidal. Tenen importància els comitès locals, tenen importància els comitès regionals. En aquell moment hi ha gent que està per fer sindicalisme, com n'hi ha gent que són els puristes, que estan per fer la revolució. Jo què sé, el purisme de la CNT és com un de manual, no? I llavors sortir-te del manual és difícil. Bueno, és difícil. Si te surts del manual te dan de hòsties, no? La CNT és un entramat complex. No oblidem que a vegades la CNT és un sindicat, anarcosindicalista, però sindicat. I a vegades parlem de la força de l'anarquisme a Barcelona, la força de la CNT a Barcelona, i tot forma part del mateix entramat, però no és exactament el mateix. No és exactament el mateix la CNT que l'anarquisme. La CNT forma part de l'anarquisme. Aquí sí que l'anarquisme i les societats obreres tenen un paper fonamental en l'educació. The working class and poor were receptive to the National Confederation of Labor's messaging. They embraced the educational programs, delivered at the Ateneus and improvised classrooms throughout the city, and membership in the CNT grew. On June 28, 1914, 3 months after the founding of the Commonwealth in Barcelona, an assassin's bullet pierced the jugular vein of Austrian Archduke Franz Ferdinand. And soon after, a war, the Great War, World War I, began. Combatants from 32 countries would take up arms. Spain, however, was not among them. King Alphonse XIII's family connections meant he had conflicting allegiances with members of the Allied powers and the Central Powers. Furthermore, popular opinion was, at best, divided. Perquè Espanya era una merda. A veure, Espanya acabava de perdre la guerra de Cuba. Es va quedar sense marina. Tenia un exèrcit antiquadíssim. No podia anar enlloc. Llavors el millor que podien fer era quedar-se a casa, i és el que van fer. Tot i que el Reyesito era favorable als imperis centrals, perquè li agradava molt presumir, i llavors amb això s'entenia molt bé amb el Guillem II d'Alemanya, però és que Espanya no podia anar enlloc. No podia anar enlloc. De la primera bufetada els havien tombat. Far from the field of battle, World War I was a boom time for Spain. With nearly everyone in Europe on a war footing, demand for Spanish products soared, increasing wealth for Spain's nouveau riche. But city dwellers were also struggling.
wages hadn't kept pace with the rate of inflation. And in an atmosphere with no social programs to speak of, food riots were erupting, and strike actions organized by the anarcho-syndicalist CNT and the socialist UGT were a common occurrence. One in particular stood out among the myriad labor shutdowns between the beginning and end of World War I. Home, la vaga general de 1917 vull dir, té una causa molt clara. I és que amb la Primera Guerra Mundial la indústria aquí es forra, venent a França, venent a Anglaterra, venent als imperis centrals, perquè allà estaven en guerra i els hi faltava tot. Llavors, les indústries s'enriqueixen a base de bé i els sous de la gent no... O sigui, els preus aquí també pugen, però els sous no pugen a la mateixa proporció. I ja està. Ja tens les causes. La gent es belluga per la panxa. Organized nationally by the socialist UGT, with added support from members of the CNT, the 1917 strike action was unique in that it was accompanied by a manifesto. The manifesto made urgent demands for labor rights, in context, boilerplate items, but it went much further. Most worrying for the state, it advocated a complete and total social revolution. The manifesto was signed by key figures in the UGT and CNT. Leaders, like Lluís Companys' friend and former modern school student, Salvador Seguí i Rubinat. Yet, as it occurred in the shadow of the Bolshevik Revolution, the government and military, fearful of a domino effect, dealt with it in the harshest possible manner. Thousands were arrested, Salvador Seguí among them. The death toll was 71, with 37 from Catalonia. By the summer of 1917, the Bourbon Restoration, inherited by Alphonse XIII, now 31 years old, was proving ever more unwieldy. From the start, it had been framed and trumpeted as a return to the greatness, the wealth, and the glory omnipresent during the golden age of Spain's global empire. 30 years on, Spain was a second-rate European backwater. Even Catalonia's prowess was a matter of scale. The kingdom was poorer than its neighbors, less advanced technologically, behind in education and literacy, still yoked to the church, and, seemingly, stuck in the Middle Ages. There is a notion of Spain that goes back to the idea of the Spanish conquistador, right? These guys who went on horses and with big clad in armor and with big swords and imposed their will on the native Americans of Latin America, of what today is Latin America. That is what they think of in terms of that's the former greatness of Spain, which is also part of a far longer tradition of absolutist dictatorial power in Spain. Like you might have heard of the Spanish Inquisition. That actually existed for many, many years, and it prevented Spain from having the kind of liberal, enlightened culture where freedom of thought and science can thrive. Think of a famous Spanish scientist or a philosopher from the 18th or 19th century. It's going to be hard to come up with any names because thought in Spain has been historically repressed. The failed strike of 1917, while falling short of each of its goals, would come to be seen as an invaluable precursor to the next great strike, 2 years later, in 1919. A strike action that would be a watershed moment for the CNT, and for every labor movement everywhere. Bueno, això és la vaga de la canadenca. La vaga de la canadenca és una de les coses més importants que passa a Barcelona. La canadenca és una empresa
A Barcelona la burgesia catalana no és una burgesia emprenedora, sinó és una burgesia especuladora, com sempre. La vaga de la canadenca és el moviment vaguístic més important de l'estat espanyol fins aleshores, fins al 1919, que és el moment en què es produeix. I el 1918, pocs mesos abans de la vaga de la canadenca, celebra un congrés una mica refundacional en què imposa un nou model organitzatiu, un model una mica diferent del que havia tingut tradicionalment. Fins al 1918 la CNT s'havia organitzat per oficis i el 1918 experimenta, posa en pràctica, a partir d'aquest congrés, que anomenem Congrés de Sants, experimenta un nou model d'organització que es basa en empresa. És a dir, tots els treballadors d'una empresa estaran afiliats al mateix RAM i el RAM serà el majoritari de l'empresa. Això vol dir, per exemple, que un mecanògraf estarà afiliat, si el ram de l'empresa majoritària és el del metall, estarà afiliat al sindicat del metall. Això quina finalitat té, això? La finalitat té reforçar les vagues d'empresa en el moment en què l'empresa es posa en vaga. És a dir, no que hi hagi solidaritat per ofici, sinó solidaritat per empreses. Que al final la vaga va anar creixent i va ser una vaga solidària, es va convertir en una vaga solidària. Primer eren aquests els escrivents que hi havia a la plaça Catalunya, que estaven a les oficines, després va passar a la gent que havia a la central elèctrica que estava al paral·lel i després ja va passar a altres centrals enèrgiques d'energia que havia a la ciutat i després ja a tot Déu. O sigui, es va paralitzar tota la ciutat. No? És la gran prova de força entre el sindicat i la patronal. Aquesta vaga, les magnituds d'aquesta vaga posen de manifest que el sindicat és poderosíssim i, òbviament, i en primera instància ha de fer concessions al govern, es guanyen les 8 hores, han de fer concessions salarials de molt tipus, però té com a contrapartida l'organització de la patronal. Per tant, això iniciarà una nova etapa de relacions entre patrons i sindicats, que es caracteritzarà per un enfrontament duríssim. The strike ended in mid-March. It had paralyzed the city, the region, and indeed all of Spain for 44 days. The government finally conceded, agreeing to an 8-hour workday for all Spanish laborers, a first for Europe. And the concessions didn't stop there. Unions, like the CNT, were now afforded legal recognition. Thousands who had been jailed during the course of this strike were released, and fired workers were reinstated without reprisal. The success galvanized the CNT's power, and membership grew to nearly 1 million. The industrialists and bourgeoisie were floored. As the business community cast CNT as public enemy number 1, a new era, characterized by hired guns and assassination, and branded pistolarismo, began. A classic battle of labor versus capital between anarchists and the Spanish Employers Union, or free trade unions, was playing out in public, under the hot Mediterranean sun. Martí de Dido va ser el governador civil de Barcelona del 2022. Martí de Dido és l'home que porta al màxim nivell l'enfrontament amb el conflicte patrons-obrers. És l'home que inspira el Sindicat Lliure, que és un sindicat del crim, per dir-ho així, pagat pel patró, i un home obsedit amb acabar amb la CNT, amb totes les fórmules inimaginables. Aquí comença el pistolerisme. El pistolerisme, en aquell mateix moment, es crea al carrer Tapineria a Barcelona, es crea el Sindicat Lliure. El Sindicat Lliure són els pistolers de la patronal. En la qual cosa hi ha un enfrontament a Barcelona, a Catalunya, que cada dia n'hi ha un grapat de morts. Tot el que és l'any 20, 21, 22, 23, fins al 23 principalment, cada dia n'hi ha enfrontaments a Barcelona
matant a la gent pel carrer, no? Perquè s'enfronten unes tendències a l'altra. I aquí apareix la famosa llei de fugues, que és una llei que el que fa senzillament és legalitzar l'assassinat selectiu. Dejar al preso fuera de lo que es la puerta, y una vez este decidía marcharse, pues desde las garitas situadas a diferentes zonas de la cárcel se le ejecutaba. Claro, recuerdo una historia que fue muy anecdótica para mí, me marcó mucho, que me explicaba mi abuela que había ella recordaba a un preso que muy jovencito que había descubierto a la mujer siendo infiel con otro señor. Dice, ¿y qué pasa? Que cuando descubrió a su mujer siéndole infiel, pues bueno, asesinó a los dos. Bueno, entonces lo que hicieron es aplicar la ley de fugas, le dejaron en la calle Urgel, en la puerta principal de la Modelo, y el hombre se pasó 2 días en la puerta, sentado, pasando frío, pero claro, cuando apretaba el hambre y apretaba la sed, que el hombre tuvo que echar. Y recuerdo que mi abuela me explicaba, me decía, desde las torreones de vigilancia de la Modelo, le chillaban, vete, que eres libre, vete, que eres libre. Y en el momento en el que el hombre, después de 2 días, echó a correr, pues lo ejecutaron allí. Alguns importants, atenció, l'any 1920 mor assassinat en Francesc Layret i el 23 mor assassinat en Salvador Seguí, el noi del sucre, per tant, 2 referents brutals. També moren assassinats 100 empresaris, 50 policies, és a dir, les estadístiques són esfereïdores. És el gran conflicte, sobretot, si mirem números, amb més pèrdues per la banda obrerista i sobretot per la pèrdua de 2 homes mítics per al referent obrerista com eren Francesc Layret i el noi del sucre, no? The period of pistolarisme, of anarchist action, of murder and reprisal, made Barcelona a magnet for revolutionaries. L'arribada a Barcelona del grup que ve fugint de mitja Espanya ja, i que, bueno, en el qual està el famós Durruti i Francisco Escaso, no? Sinó que van voler crear el que van dir ell i en García Oliver la gimnàsia revolucionària. Que els propis anarquistes que la promouen anomenen gimnàsia revolucionària. Què vol dir això? Vol dir, no, ja sabem que el primer intent, ni el segon, ni el tercer, no aconseguirem l'èxit. Es tracta d'anar fent gimnàsia, és a dir, d'anar musculant l'organització i els obrers, d'anar-los entrenant en el xoc contra l'exèrcit i la policia, d'anar-los habituant a la repressió perquè es vagin enfortint. Igual que el que va al gimnàs i es passa hores allà fotent peses per fer músculs, no? Els grups anarquistes eren molt importants. Els grups eren numèricament petits, però tenien una força important. En general, els grups estaven afiliats en tant que treballadors a la CNT, però discrepaven de la política de la CNT. Què li passava a la CNT? La CNT era un sindicat de base anarcosindicalista, però com a sindicat, òbviament, moltes vegades estava obligada a impulsar una política de pragmatisme. És a dir, la finalitat era la revolució, però el dia a dia era el pragmatisme sindical. Aquests grups discrepaven d'aquesta posició i la veritat és que feien continus atacs, contínues crítiques, parlant contra aquest pragmatisme sindical i presentant-se com els defensors de la puresa àcrata. Aquests grups s'organitzen i creen aquesta Federació Anarquista Ibèrica. La Federació Anarquista Ibèrica no està dintre de la CNT, sinó que és un element autònom, però tanmateix els seus integrants són afiliats a la CNT. Amb la qual cosa és un element discrepant. D'alguna manera vetllen per la puresa anarquista. I l'impulsen molts grups. Un és el grup Nosotros, però els mateixos grups van canviant de nom. Nosotros, Los Solidarios, hi ha diversos noms. Jo la pregunta faria quina és la importància de l'anarquisme a Barcelona amb això, perquè no tot l'anarquisme és sindicalista. I aquí sí que l'anarquisme i les societats obreres
tenen un paper fonamental en l'educació. Què és aquest obrerisme organitzat i conscienciat, en definitiva aquest home nou? El primer que agafa és consciència de les seves mancances. I quina és la mancança primordial? L'educació. Estem en un sistema, a l'estat espanyol, amb el que, d'alguna manera, el govern, per qüestions d'organització del propi règim el 1876, ha fet una deixació de les seves obligacions respecte a l'educació, amb el sentit que se n'ha preocupat molt, l'ha deixat molt en mans de l'Església, aquest seria un altre tema. Aquest món obrerista té clara consciència que l'educació és fonamental i, d'alguna manera, si vol avançar, si vol millorar les seves condicions, ho ha de fer a partir de l'educació. La CNT va portar a terme i va impulsar moltes activitats. Això formaria part del propi entourage anarquista. Culturalment, el món anarquista és molt ric. És un món, per la seva mateixa idiosincràsia, per la seva mateixa predisposició a no acatar, a no acceptar normes, ho discuteix tot. Això intel·lectualment li dona una enorme riquesa. Culturalment, quan volem dir què aporta culturalment, hem de parlar de molts aspectes. En general, la gran massa de la militància era una militància pobra, és a dir, una militància que l'accés a l'educació l'havia tingut molt restringit, que havia hagut de fer un esforç enorme per aprendre a llegir i escriure i hi havia una dosis d'autoformació molt important. Això què ens dona en general? En general ens dona una cultura limitada. Ara, és evident que dintre d'aquest mateix món, en part pel propi esforç de molts dirigents, insisteixo, amb l'esforç de l'autoformació, acaben convertint-se en teòrics importants del propi moviment sindical. Ja dintre del camp cultural, és obvi que dintre de l'amplíssim marc del món àcrata és on la intel·lectualitat més cosmopolita s'hi troba més còmoda. Però això ja seria al marge del propi sindicat, dintre del món àcrata. La interacció entre aquests dos espais, o entre aquests casos podem dir entre aquests dos nivells socials, fa que òbviament, el propi món anarquista tingui molt interès en crear espais que barregen educació, cultura i lleure. Per tant, hem crear espais teatrals, hem crear molts tipus d'espais que diuen cultura, més enllà de les escoles. The military was, meanwhile, embroiled in another conflict in North Africa. The Rif War began in 1920, pitting colonial Spain against the Berber tribes of the Rif mountain region. In July of 1921, the war took an historic turn in an area of Morocco on the steppes of the Mediterranean Sea, in a town called Anoual. It was a battle that lasted 18 days. When the smoke cleared, Moroccan forces counted 800 casualties. For the Spanish military, the losses were in excess of 10,000. On September 13, 1923, the Spanish military, incensed by the protracted investigation into the disaster at Anoual, staged a coup under the leadership of Miguel Primo de Rivera Orbaneja and seized control of the government. Upon declaring himself dictator, the general dispatched a manifesto that, on the face of it, placed all of the state's failings squarely on the shoulders of politicians. Yet this was far from the full story. The king, Alphonse XIII, lent support to the coup, and before seeking exile in France, named Primo de Rivera prime minister. Though all attempts to overthrow the military dictatorship failed, by 1929, the regime was in its twilight. Primo de Rivera, early on, had earned a measure of popular and political support. With France's aid, and that of a young colonel named Francisco Franco Bahamonde, North Africa was won.
And the dictator's public works projects had, at once, given the economy a jolt, introducing numerous infrastructural improvements in technology, transit, and irrigation. However, when he'd seized power in 1923, it was to be a swift 90-day parenthesis within the constitutional monarchy. 6 years had passed. After Primo de Rivera's resignation, King Alphonse XIII returned, intending to restore the constitutional monarchy. His desire was to convince everyone, at home and abroad, that he had been against the dictatorship from the start. But the king's ruse was paper thin. It wasn't fooling anyone. Not the government, the military, or the populace. By the spring of 1931, a stock market crash in the United States 2 years earlier had mushroomed into an economic catastrophe that would, soon enough, change the world forever. Across the Atlantic, in Germany, unemployment was edging towards 30%. Its currency, the Reichsmark, had sunk to near worthlessness, and its population, fearful and desperate for relief, even if it came in the form of snake oil, was being courted by new ideological and political movements. In Spain, after April's historic municipal elections, a monarchical system which had worked at the behest of the aristocracy, church, and military for 1,000 years had run its course, giving way to a period of proletarian rule. Support for the new Spanish Republic early on was, on the surface, universal. The king in exile encouraged an elite class of aristocrats and monarchists to accept the new regime. The Catholic Church that had delayed in formally recognizing the Republic now urged laypeople and the ordained to respect it. As to the military, that had been divided over the breakup of the monarchy, a wait-and-see attitude was adopted. It was an approach shared by anarcho-syndicalist labor union, CNT, the Confederación Nacional de Treball, or National Confederation of Labor. Monarchies, dictatorships, republics. They were all the same, tired old canards peddled by the wealthy to exploit the poor. A l'estat espanyol, les societats obreres, la majoria, CNT i UGT, eren societats molt radicals, socialment molt radicalitzades. I la república, què és? Es troben amb el dilema de dir, hem de donar suport a la república o no hem de donar suport a la república? Òbviament, tant social com políticament, la política és un pas endavant i molt important respecte als governs de la monarquia i, òbviament, respecte als governs de la dictadura. Ara bé, tanmateix, és clar que no és un govern revolucionari, és un govern reformista, molt reformista, però un govern reformista. Per tant, el donar-li suport o no a aquests governs és un dilema important per la pròpia CNT. Aquí hi ha un sector de la CNT que des del primer moment serà partidari de veure què passa i un altre, des del primer moment, serà partidari de posicionar-se en contra de la república. All CNT factions were, however, in accord, as International Workers' Day, the first Labor Day under the new republic, approached. Branded the 1st of May against unemployment, inflation, and for a reduction in rents, workers turned out in droves to express their discontent and demonstrate that theirs was a sizable voting bloc, with demands that were not going away. Aviam, la crisi dels lloguers era perquè des de feia molt temps la construcció de vivenda nova estava pràcticament paralitzada a Catalunya. Sobretot la crisi del 29 l'havia acabat de paralitzar. No?
Per tant, durant els anys de la República gairebé no es van construir habitatges nous. La immensa majoria de les persones, no només els treballadors, també les classes mitjanes, vivien de lloguer. La idea del pis de propietat no era... No, només vivien de propietat els que eren propietaris de tota la finca, per exemple, no? Una finca de l'Eixample, i vivien al principal. Però la gran majoria, fins i tot metges, advocats, vivien de lloguer, no? Bueno, esclar, sobretot en els habitatges obrers, la manca d'oferta, diguem-ne, la població creixia, poc o molt, la manca d'oferta nova va fer que els preus dels lloguers comencessin a pujar i que hi hagués protestes i manifestacions i, en fi, una certa conflictivitat, no? Exposició Universal del 29, hi ha una crisi econòmica bestial i la gent, tot i que ha sortit de les presons en l'arribada de la República, ha sortit el 14 de juliol, però el dia 1 de juliol, el dia 1 de maig, en la manifestació del 1 de maig, ja es comencen una altra vegada a omplir les presons d'obrers. A new Spanish constitution had to be finalized, and fast, because the populace, scarred by centuries of illiteracy, poverty, and oppression, had been promised much. And for many, everything was already taking far too long. On July 4th, a strike action, organized by the CNT, made this all the more clear. The work stoppage centered around Telefónica, the only telephone service crossing the entire state. Telefónica was the property of U.S. company AT&T, and was seen by anarchists in the CNT as a symbol of bourgeois corruption. De la vaga de la Telefònica del 1931. Va ser una vaga important, perquè, òbviament, en tot procés de ruptura, les comunicacions són fonamentals. Evidentment, als anys 30, les comunicacions telefòniques són un element essencial. La companyia telefònica, en aquells anys, estava en mans d'una empresa nord-americana. I, òbviament, els sectors més revolucionaris defensaven la necessitat o bé de socialitzar o de nacionalitzar, depenent del plantejament, la companyia telefònica. La companyia telefònica té desenes de milers de treballadors i és la demostració de la força dels sindicats, la capacitat de paralitzar, de la mateixa manera que havia passat amb la canadenca, de paralitzar el país. While the Telefónica strike was effective in cutting off phone communications in two cities, Barcelona and Sevilla, it fell short of its statewide goals. The Socialist Labor Union, UGT, having helped PSOE win the election earlier that week, was now an integral part of the Spanish government. And, in the end, it came to the rescue, enlisting union members to cross picket lines, ensuring that phone service was maintained through most of Spain, including the capital city, Madrid. The Telefónica strike resulted in 30 deaths and 200 injuries, the overwhelming majority in Sevilla, a result of altercations between strikers and the Spanish military. By 1936, a cadre of wealthy landowners and military generals had had enough, and now resolved to retake the country in the customary fashion through military coup. The coup's organizers, Francisco Franco, Emilio Mola, and José Sanjurjo, expected the operation to be swift and rather routine, little different from the one 15 years earlier that had netted the last dictatorship. They were wrong. En Mola des de Navarra, en Franco des de Marroc, s'aixequen contra la República. Una part de l'exèrcit o la Guàrdia Civil, una part de la Guàrdia Civil es manté fidel a la República. I això ocasiona ràpidament una part d'Espanya, que és l'Espanya nacional, i l'Espanya republicana. I a partir del 18 de juliol del 36 comença oficialment la Guerra Civil. La Guerra Civil Española es que es muy complicada. La Guerra Civil Española es una cosa que nos tiene que dar vergüenza a todos los españoles porque esto no debe volver a ocurrir nunca más. En la Guerra Civil Española habían dos bandos que
uno estaba en un bando no porque él quería, sino porque le pilló, y el otro estaba en el otro porque también le pilló, que por eso se peleaban hermanos con hermanos y padres con hijos. For the Barcelona invasion, General Mola had tapped Manuel Gudet Llopis, a general who distinguished himself during a protracted Moroccan campaign in the 1920s. Gudet was, on the 19th, the morning of the Barcelona invasion, on the neighboring island of Mallorca. The capture of Mallorca had gone smoothly, and Gudet was feeling confident. His officers on the mainland, based in barracks on the outskirts of Barcelona, began their march toward the city center at dawn, and Gudet, expecting another easy victory, planned to fly in after the invasion was well underway and assume command. Allà el 34 i es va trobar que la resistència va ser més esperada de l'habitual, no? Perquè la gent del moviment obrer, en aquest cas la CNT principalment, estava preparada per fer front a l'aixecament militar, no? Tot i que van haver-hi moments de pujada i baixada en el qual pensaven que guanyaven uns i al cap de poques hores guanyaven els altres. Va haver-hi tota una fluctuació molt important de... O sigui, hi havia corrides, no va estar clar fins al dia següent, com aquell que diu, que la cosa queia a favor de la República en aquell moment. A plaça Catalunya, amb la Telefònica, a la Rambla, a les Drassanes, en un convent que hi ha a la Diagonal cantonada Bailén, em sembla que és Bailén. A molts llocs de la ciutat va haver-hi sidral. O sigui, la vigília, que ja s'ho veien venir, els de la CNT van concentrar tot de camions que van requisar i gent armada al camp de futbol del Júpiter, al Poble Nou. The city's anarcho-syndicalist CNT, which had been since the suppression of the anarchist uprising in Llobregat 2 years earlier, stockpiling weapons, played an active role in the fighting, arming union members, manning barricades, and defending the city. Aquesta CNT de l'any 36, del juliol del 36, aquí a Catalunya, és una CNT organitzativament parlant molt diferent de la CNT d'octubre del 34. Per tant, quan al juliol del 36 es produeix el cop d'estat i aquest cop d'estat s'atura, la CNT surt a col·laborar durant el cop d'estat, però surt enormement organitzada i amb una finalitat clara de fer la revolució. S'aixeca el poble, s'aixeca els anarquistes, agafen les armes, que per això va ser tan criticat el Companys, però gràcies a la sublevació de l'anarquisme aquí a Barcelona van parar la sublevació i el militar franquista, el general Godet, va ser empresonat i va ser afusellat. I d'aquesta manera a Barcelona va ser un dels llocs que immediatament ja va quedar en mans republicanes, gràcies a l'acció de l'anarquisme, que va agafar les armes i tant. I a Catalunya aconsegueixen parar el cop d'estat militar amb la participació dels anarquistes, és a partir d'aquí on els anarquistes prenen aquest poder tan fort. Perquè ells són els que, en certa manera, entren a les casernes, agafen les armes i ells diuen que són els que defensen la república. És a dir, a partir d'aquí, les armes serà l'element que no li faltarà. Amb aquestes condicions, i organitzada i armada, és quan la CNT diu, ara faig la revolució. I la CNT imposa la revolució d'alguna manera. Està en unes condicions de molta força. I òbviament, la situació governamental és molt més dèbil. By July 20th, the enemies of the Republic, the rebels, could claim to have captured a third of Spain, including the southern city of Sevilla. However, Sevilla proved an exception.
Most of the country's large industrial centers, Barcelona, Madrid, Valencia, remained in the government's hands. And it was clear 3 days after the launch of the coup that Republican leadership was not going to capitulate in the manner that the monarchy had a dozen years earlier when Primo de Rivera seized control. Back in Barcelona, the military officers and soldiers who'd stayed loyal to the government and defended the city were now marching west to the Aragon front. They'd hoped to retake the city of Zaragoza that had been captured by the rebels during the first days of the coup. Though many workers joined improvised militias and headed to the Aragon front, the power vacuum in Barcelona was filled by the CNT. It was now the strongest force in the city by an enormous margin, dwarfing that of the regional government under Generalitat President Lluís Companys. Companys showed pragmatism, inviting the CNT to take power, officially, and offering to assist in any way he could. The anarchists, however, had no interest in seizing state power, nor even joining an ad hoc coalition of Republican parties committed to fighting the rebels. CNT leadership sought social revolution, and that was only a possibility if it radiated out from the streets. O sigui, els anarquistes van creure en aquell moment que el carrer era seu, era evident que era seu el carrer, per això el company li s'ofereix, bueno, diu, heu guanyat vosaltres, no? Bueno, n'hi ha el moviment obrer, la CNT en aquell moment té una assemblea el dia 21 i després crec que és el dia 23. Crec que va tindre molt present el moviment llibertari de l'aleshores, van tindre molt present el que havia significat la Rússia, el 1917 a Rússia, no? I el que no volien caure és en la mateixa trampa de formar una dictadura proletària, no? Aquí es produirà un tira i afluixa entre les autoritats i els grups armats de la CNT que fan la revolució. I el fet de que siguin grups armats és un element molt important. Davant de grups armats, òbviament, al govern de la Generalitat li queden poques disjuntives, o fer una guerra civil interna o intentar adaptar-se i intentar controlar la situació. From the beginning, the Spanish Civil War was viewed, perhaps reductively, as a battle between fascism and democracy, inspiring volunteers from around the world to take up arms. The most famous of them, fighting on the side of the Republic, were the Brigadas Internacionals, or International Brigades, paramilitary units organized by the Communist International. En el que pràcticament totes les poblacions del món s'implicaran, i també de les brigades internacionals, no només de brigades com puguin ser de França, d'Alemanya, d'Anglaterra, d'Estats Units, sinó pràcticament des de xinesos, cubans, sud-americans, etc. És a dir, serà un conflicte en el qual hi haurà dues posicions molt enfrontades. Serà un conflicte ideològic, s'ha dit l'última guerra romàntica. Clar, la majoria eren comunistes. I clar, el comunisme als Estats Units, que és el país més capitalista del món, no està ben vist. La majoria van ser qualificats com a sospitosos i de fer fins i tot activitats antiamericanes. Anarcosindicalista a Catalunya, com a oposició a la guerra i als militars aixecats, va ser qui va guanyar l'alçament a Catalunya, va ser els anarcosindicalistes, els obrers, tot el sistema que tenien de control, van recollir les armes i van alçar-se. Per tant, la Generalitat va quedar col·lapsada. La Generalitat republicana va quedar col·lapsada i va ser l'anarcosindicalisme el que es va portar, el que va tenir les claus
del manteniment del desordre, perquè, clar, també es va provocar una reacció violenta en contra de la dreta, de l'ultradreta, de tots aquells que havien ajudat a l'alçament militar. I això també s'ha de tenir en compte. Aquest intent de control de la situació serà un intent llarg que durarà diversos mesos. De fet, la part més dura la podrem tindre entre juliol i el mes de setembre. Però a finals de setembre la Generalitat d'alguna manera tornarà a agafar el comandament de la situació, això sí, fent unes concessions enormes a la CNT. Quines concessions farà? Bàsicament, salvar les col·lectivitzacions. La col·lectivització, que era l'element més emblemàtic de la revolució, serà el que la Generalitat assumirà fent un decret de col·lectivitzacions, és a dir, fent una llei que legalitzi el procés de col·lectivitzacions que s'havia portat a terme. The revolution, as interpreted by the CNT, was predicated on the destruction of all class divisions. Collectivization, putting business ownership in the hands of the workers so that everyone got their fair share, was a means to that end. But while the revolutionaries were by definition anti-state, they showed some pragmatism of their own, committing now to democratic collaboration with Companys and the pro-republican groups that remained. And why not? Stripped of power, the government seemed a mere shell of the old state. It posed, they surmised, little risk to their long-term plans. The transition to a system of libertarianism or anarcho-communism went, all things considered, rather smoothly. In Barcelona alone, more than 3,000 businesses were collectivized. Libraries were created in factories. Upscale hotels were turned into communal dining rooms. Tipping was outlawed. Everyone, even the bourgeoisie, donned working-class clothing. There was no sir, no madam. Everyone was, suddenly, a comrade. És la mateixa classe obrera, la mateixa societat la que se té que organitzar. És a dir, a Barcelona, des de primers moments, des dels anys 20, ja existeixen les cooperatives de consum, els economats. S'ho tenen que fer tots ells. Les cooperatives de construcció, els col·legis es fan els mateixos sindicats. Les escoles racionalistes, cada sindicat es fa una escola perquè pel dematí baixin els nens i per la nit baixin els obrers. O sigui, tot això, el socors mutu, o sigui, entre cometes, la seguretat social se la té que fer, se la fan els mateixos obrers. Tot això és el caldo de cultiu que dona el que jo dic la societat paral·lela, o sigui, que es construeix, la gent de Barcelona té la capacitat de construir-se a si mateix tot el seu ventall, el que necessita per sobreviure, perquè des de dalt no li ve, no n'hi ha cap tipus d'estructura. Aquesta és la que permeteix que quan arriba el 36 la gent estigui educada per portar les fàbriques, està educadíssima per portar les fàbriques, no solament el que és la feina, sinó administrativament. Estan educats ja per això. Soviet consul Vladimir Ovseyenko, on a visit to the city days after the aborted coup, expressed his sense of shock and amazement to FAI leader Joan García Oliver. Este cónsul soviético, Ovseyenko, le dijo a García Oliver, ¿cómo puede ser que en Barcelona, a los 3 días del golpe de Estado, los tranvías ya funcionen y en cambio en San Petersburgo tardamos 4 años para poner en marcha los tranvías? Y García Oliver le dijo, es que nosotros, a través de los Ateneos libertarios, llevamos educando a la clase trabajadora y obrera desde 1900. Con lo cual, aquí hay una clase trabajadora, ilustrada, preparada y que sabe hacer las cosas. Y esto es un hecho.
i era de que les empreses passaven a mans dels treballadors a través d'un comitè que els portava. Cal tenir present que moltes petites empreses de no gaires treballadors, qui dirigia el comitè era el propietari, l'antic propietari de l'empresa, que els mateixos treballadors li posàvem perquè era la persona capacitada per tirar-ho endavant i fer-ho. Va ser una proposta en el seu moment revolucionària i força avançada en els temps que han vingut després. Lògicament, això no ha tingut transcendència perquè potser les cooperatives s'hi podrien semblar que hi ha hagut després, però la col·lectivització amb una estructura d'una societat capitalista és impensable. En el món urbà, en general, les col·lectivitzacions van funcionar bé. En general, es van ocupar les fàbriques, moltes vegades les fàbriques van estar dirigides pels mateixos gerents que hi havia abans, les van seguir fent funcionar en tècnics. En general, no hi va haver massa problemes. Hi havia una necessitat vital de fabricar el producte, que el producte sortís i el producte va sortir. En realidad a mi abuelo le metieron en la cárcel los trabajadores de una empresa que tenía de artes gráficos, a mi abuelo materno, que se llama San Pons, y lo sacaron de la cárcel al cabo de 4 o 5 meses para que pudiera coordinar el trabajo que había sido colectivizado al taller, porque no sabían hacerlo ir. Entonces él pues lo hizo. The revolution in Barcelona reduced unemployment nearly to zero, swept out poverty, and resolved a rental crisis that had persisted since the dawn of the Industrial Revolution a century earlier. Bueno, quina política va fer la revolució, entre cometes? Doncs, aviam, jo crec que més que una política planificada, el que es va donar va ser una realitat nova. Molts propietaris d'habitatges, de molts habitatges, no? O bé van ser assassinats o bé es van amagar. Per tant, en molts casos, simplement és que no hi havia un amo que vingués a cobrar el lloguer. I per tant, el llogater va dir, hòstia, fantàstic, tu. Doncs, de moment, jo no pago. Saps? Es va prendre alguna mesura, que ara no seria capaç d'explicar-te en detall perquè em podria equivocar, no? Però jo crec que fonamentalment el que va passar va ser això, no? Que així com en moltes empreses també el propietari havia desaparegut i per tant es va haver de posar en marxa la col·lectivització una mica per necessitat, en el cas dels pisos de lloguer va passar una cosa semblant, en molts casos. És a dir, que la desaparició total o momentània dels propietaris va facilitar que durant un parell d'anys la gent digués, escolta, tu, això és estupendo, no hem de pagar lloguer. No? Llavors, després, al final de la guerra va haver els seus problemes, no? Perquè alguns propietaris que van reaparèixer van dir, escolti, que aquests tios em deuen aquí 3 anys de lloguer, By spring of 1937, the anarchist experiment in Barcelona and Catalunya had reached its twilight. Amid the grim realities surrounding the larger war, Republican politicians, left and right, sought a unified front on a war footing against the rebels, not social revolution. Els fets de maig, el que coneixem com a fets de maig del 37, són un d'aquests episodis que posen de manifest els enormes enfrontaments interns que hi havia hagut des del primer moment de la República. Al maig del 37 ens trobem en una situació simple. A Catalunya, la Generalitat, després del procés revolucionari del mes de juliol, amb aquest intent que fa de tornar a agafar el comandament, i aquest comandament, com ja he dit, té el cost d'assumir algunes de les conquestes revolucionàries, fonamentalment les col·lectivitzacions, va comportar també que ara sí, al setembre del 36, la CNT entrés a formar part del govern de la Generalitat. El que no havia volgut fer l'any 31 sí que ho fan a l'any 36. Per tant, ens trobem amb una Generalitat en la que hi ha republicans, anarquistes, grups comunistes, tots formant part del mateix govern. La pròpia dinàmica de guerra és una dinàmica que marca els equilibris interns
I a l'any 37, dintre d'aquest panorama internacional de no intervenció, òbviament, que sí, l'únic element, l'únic país que proveeix a la república és la Unió Soviètica. Per tant, els partits comunistes, amb els diferents noms, que eren minúsculs el juliol del 36, des del juliol del 36 endavant, van paulatinament adquirint una força importantíssima. Aquests grups anarquistes, òbviament, tenen molts punts de confrontació amb els anarquistes amb els comunistes. Per tant, el que esclata en aquell moment és un enfrontament duríssim entre les institucions i els grups no governamentals. Amb aquesta confrontació, les aliances acaben sent molt simples. La institució, la Generalitat o ergo l'Estat, al seu moment, amb el grup polític que li dona suport militarment i a nivell d'intendència, que són Catalunya al SUC o el Partit Comunista. En el que aleshores hi haurà el combat, el que s'ha dit la Guerra Civil dins la Guerra Civil, en el que, per una banda, el nou partit socialista-comunista, que és un partit insòlit a Europa, socialista i comunista, que és el Partit Socialista d'Unificació de Catalunya, el PSUC, i les forces d'Esquerra Republicana, d'Estat Català i d'Ordre Públic, davant del Partit Obrer d'Unificació Marxista i de la CNT-FAI, tindran uns enfrontaments que provocaran uns 500 morts aproximadament, tants com hi va haver a la revolta del 19 i 20 de juliol del 36 aproximadament, i aleshores es produirà, per tant, la derrota d'aquestes forces dels narcosindicalistes i del marxisme heterodoxe de Moscou. És a dir, el PUM és un partit marxista, però heterodoxe de Moscou. En aquest moment que Stalin té un gran suport per la República, ell i Mèxic són els únics països que donaran un suport incondicional a la República, el govern de Cárdenas i el govern de Stalin. Bueno, el PSUC es creia dies després d'haver començat la Guerra Civil, es creia el PSUC, aquí perquè no existia, i l'espai del moviment obrer ja estava ocupat principalment per la gent de la CNT o la gent del PUM, el Bloc Obrer i Camperol i tot això, i l'únic espai que troba és algun petit burgès que no està inscrit en cap organització d'aquest tipus, i com aquí poden començar, jo què sé, a influir en les capes socials d'aquest tipus, no? És com comencen, incipientment, comencen per ahí, però clar, en tot l'aparat que ve de Rússia és com aniran creixent, perquè una de les poques coses que arriba a Espanya és a través de Mèxic o a través de Rússia, i Rússia en aquell moment ja té el poc diner que arribi o el poc aliment o el poc ve a través d'aquesta gent. En fi, el Sirsania, per exemple, que és un vaixell que arriba, el primer vaixell rus que arriba a Barcelona, arriba amb forces aliments i tot això, però ja és el PSUC el que controla aquest subministrament i tot això, i com pot anar creixent en aquesta ajuda que té, no?, des de Rússia. A l'altre bloc que s'enfrontaran els anarquistes, amb les seves posicions històriques antigovernamentals, i els grups comunistes antisoviètics, en aquest cas el POU. I el que esclata, en definitiva, és una guerra interna entre el grup, republicà per controlar el poder. En aquesta guerra interna, òbviament, qui perden són els anarquistes i el POU. The POUM, or Workers' Party of Marxist Unification, formed in 1935 in Barcelona. It differed from other communist parties, including the Communist Party of Spain and its local chapter, PSUC, in that it disapproved of Joseph Stalin's brand of communism, viewing it as an abomination, a betrayal of communist principles. El meu pare dins el PUM va actuar de comissari polític. Primer va ser voluntari
hi havia, quan va començar la guerra, doncs el 36 van començar a marxar les patrulles cap al front d'Aragó, i la primera que va marxar del punt va ser la de Sabadell. Ell va estar destinat amb un regiment d'artilleria, concretament a Montfloriter, fins que aleshores el van traslladar a Barcelona. Ell era un home que escrivia, era un intel·lectual, i aleshores van veure que poca cosa podia fer al costat d'un canó, i el van enviar a Barcelona ja en un departament de relacions públiques, etc. La gent del PSUC tenen l'oportunitat de fer el cop d'estat que volien, o sigui, d'eliminar els obrers del control de la ciutat. És a dir, i el principal que tenen en aquell moment és la telefònica. La telefònica per què? Perquè en aquell moment els telèfons anaven tot per centraleta, en la qual cosa el que es parlava al despatx de govern civil o el que es parlava en qualsevol despatx polític de la ciutat, els obrers sabien de què es parlava en tot moment, no? En la qual cosa el que trataven era d'eliminar aquesta possibilitat, no? Posar els seus, la gent que a ells les interessava que no estigués la gent de la CNT en aquest apartat. I aquí és una mica on neix l'enfrontament directe d'aquesta història. Violence at the phone company spilled out into the streets. Between Monday, May 3rd and Thursday, May 6th, a civil war within the Spanish Civil War took place on the Barcelona streets. State police and PSUC members on one side, workers, anarchists, and the PAUM on the other. There were gunfights, fires, and bombings. From hotel balconies, snipers dug in, and shootouts raged along the maze of barricaded streets. Fearing unending bloodshed, CNT leadership sought to end the fighting and convinced workers and revolutionaries to lay down their arms and return to work. However, shortly after the surrender, members of the PAUM fell victim to a smear campaign, scapegoated as fascists, aligned with the Spanish rebels and Hitler. They were pursued and continued to be persecuted long after the Generalitat had retaken the city. PUM va tenir un pes petit ja durant la República, i a partir dels fets del maig del 1937 el PUM és acusat de feixista, que no ho era, i perseguit, i pràcticament passa a la clandestinitat. O sigui, el que no li interessava a Rússia va començar a desaparèixer. És a dir, a partir d'aquests enfrontaments que hem parlat al maig del 37, la CNT perd. I entra en una fase de debilitació importantíssima, molt important. Per militància, per simpatitzants, i entra en una etapa de confrontació interna des de diverses vies. Serà una organització que haurà perdut militància, que políticament el seu projecte haurà perdut, però que, a més, es retreurà mútuament. A partir del 26 de gener del 39 entren les tropes a Barcelona, i a partir d'aquí el franquisme es dedica, la gent que pot fugir a França, fuig a França, i aquí a Barcelona hi ha una repressió bestial, que queda marcada en tots els sentits. With the rebel victory, Francisco Franco was now the undisputed ruler of Spain, making a troika of fascist leaders in Western Europe. Hitler was Der Führer, Franco, El Caudillo, and Mussolini, Il Duce. Symbolic of their shared interests, Franco changed the time zone of Spain, moving it forward 1 hour to align with that of Italy and Germany.
The 20th century was about to enter its fifth decade, and no one at the time could have predicted that El Caudillo and his unique system of government, dubbed Francoism, would outlast them all by 30 years. Emoción. Se había acabado una época. O sea, por fin se había acabado un mundo gris y apareció el color. En cuanto a lo oficial, porque en cuanto a lo real, nosotros ya hacía mucho tiempo que vivíamos en otro mundo. O sea, y luego los que nos alegramos, yo creo que éramos el 30%, no más. ¿Y el 70% restante? Era franquista. Esto es la realidad. Porque Franco creó la clase media y la gente estaba agradecida. Esto es lo que no se cuenta, pero esto es la realidad. Salvador Puig Antich era un anarquista català, militant del moviment ibèric d'alliberament, el MIL, que ha passat a la història per ser l'últim executat, per tant, l'última víctima de la pena de mort del franquisme. L'episodi té a veure amb un enfrontament, és a dir, uns membres d'aquest grup armat anarquista va ser sorprès, en concret, per la policia en una cafeteria de l'Eixample de Barcelona. Hi va haver un tiroteig i la conclusió d'aquest tiroteig, segons l'autoritat, va ser que un policia que va caure mort va ser mort pel Salvador Puig Antich. Després, això s'ha anat veient que és una versió que té moltíssimes contradiccions i que probablement no és certa, però li van atribuir la mort a trets d'aquest policia. El Salvador Puig Antich, que era un jove romàntic, hi ha una pel·lícula dramatitzada sobre Salvador Puig Antich, que es diu Salvador, que és una pel·lícula interessant. Era un jove amb ideals i valors, anarquista, que practicava la lluita armada, anava armat. Va ser empresonat, se li va fer un Consell de Guerra que també té molta... La revisió de les actes del Consell de Guerra demostra que hi ha moltíssimes contradiccions, els informes mèdics, moltes coses, i al final la sentència va ser garrot vil. El garrot vil és una forma particularment salvatge d'aplicar la pena a mort que ha sigut tradicional a Espanya des del segle XVII, del segle XVIII. Political parties, like the socialist PSOE and the communist PCE, that had been durable enough to survive, underground and in exile for decades, were now resurfacing and seeking to win support. However, as 1976 dawned,
everything seemed to be heading in the direction Franco had wished. The president, or head of state, was Bourbon King Juan Carlos I, grandson of Alphonse XIII, and Carlos Arias Navarro had, technically, been holding the post of prime minister since the end of 1973. Both men, before Franco's death, had sworn to ensure that the regime, and with it Franco's legacy, would endure. The streets, in cities like Madrid and Barcelona, were, at the time, a hotbed of social and political action. College students, politicos, and labor unions were mobilizing the masses. Organizations that had been at the margins, operating clandestinely, emerged from the underground. Against this backdrop, the regime's more liberal reforms, such as allowing public demonstrations, but only those authorized by the government, were seen as a farce, worthy only of laughter and indignation. Sí, bueno, el moviment universitari, en realitat, on hi havia el caldo de cultiu era la universitat. Els obrers feien el seu, però sempre els obrers sempre han anat una mica més pillats perquè els poden despedir. Després, els estudiants, com que són estudiants i si t'ho tanquen i no, els obrers, bueno, però els obrers feien molta manifestació. Les manifestacions al carrer sí que s'ajuntaven estudiants i obrers. Eren bastant fortes. Però sobretot una manifestació d'obrers, de tota una fàbrica, és molta gent i és més potenta que una d'estudiants. The Prime Minister's reform program collapsed on June 11, 1976, with Parliament at loggerheads over a change in the criminal code regarding the right to assembly. For nearly 40 years, the regime's Falange had been the only legal party in the land. And while Parliament acknowledged that this was no longer tenable, they were hesitant to pull the trigger, specifically if it meant the Communist Party of Spain, or PCE, would now be allowed to come out of hiding. The dreaded specter of communism had served as the quintessential boogeyman in Spain since Russia's Bolshevik Revolution, and the PCE was, among opposition groups, the largest and best organized. Bueno, esclar, de fet, aquest discurs és un dels grans legitimadors del cop militar del 36. Els generals que el fan, Franco el primer, que participen d'aquest pensament, per dir-li d'alguna manera, no? D'aquesta visió, no? Ens hem de sublevar perquè si no ho fem ja, aviat serà tard. Els maçons, els jueus i tots aquests hauran convertit ja Espanya en una nova Rússia i d'aquesta manera ja no hi podrem fer res. Ja ens passarà com els russos blancs que van haver de fugir, és a dir, que es van haver d'exiliar perquè si es quedaven allà els pelaven, no? O sigui, abans que això passi, hem d'actuar, hem de ser, en aquest sentit, més efectius que els russos, que les classes conservadores russes. Elles, quan van voler reaccionar, ja era tard. Nosaltres no. Nosaltres ho hem de fer abans i hem d'impedir aquesta cosa. Sí, això, diguem-ne, naturalment, després, durant el franquisme dels anys 40, 50 i 60, aquesta idea s'anirà diluint, però mai no desapareixerà. En el seu últim discurs, menys de 2 mesos abans de morir, a l'octubre del 1975, Franco, des del balcó del Palacio de Oriente, encara parla del contubernio aquest famós. Arias Navarro, exhausted from the political and social turbulence surrounding Franco's death, resigned on July 1st, 1976. And King Juan Carlos I selected Adolfo Suárez González as the new prime minister. Suárez had held posts in Franco's government for more than a decade. Among numerous reasons for his selection was the fact that Suárez had, a month before Franco's death, offered the ailing dictator his frank assessment. Democratization was inevitable, and Francoism unlikely to survive. The landmark Law for Political Reform, which would legalize the transition to a new form of government and put an end to the dictatorial regime, was drafted by the Suárez administration shortly after he took office. Seeking to ward off brinkmanship from the Francoist parliament, or worse, a military rebellion, Suárez that August sought a meeting with Felipe González Márquez, the head of socialist opposition party, PSOE. There had been a changing of the guard at PSOE a couple years earlier.
one that had placed the more moderate Felipe González at the helm. Durant la dictadura pràcticament no existia. No existia, es van muntar a Surenys un congrés a França on van agafar el poder Felipe González i Alfonso Guerra. For Suárez, the meeting with Felipe González exceeded expectations. González and PSOE pledged support for the Suárez political project. The olive branch bolstered the Prime Minister's momentum, and his law for political reform passed through Parliament by year's end. The new law was then put before the public in the form of a referendum to at once build consensus and, it was hoped, demonstrate to the military that the new law represented a mandate from the masses and not merely the political class. On December 15, 1976, 22 million Spaniards cast a vote on the referendum, representing 77% of the populace. Nearly 95% supported the law for political reform. The law passed, and with it, political assembly was, at last, legal for the first time since the 1930s. However, until the first free elections, scheduled for June the next year, none of the parliamentary seats in Madrid would change. As it was still composed entirely of Falange members, a daunting problem remained. Passage of the law for political reform did not represent an easing of tensions over the Communist Party of Spain, or its formidable Catalan branch, PSUC, nor did it mean they were automatically welcomed back into the fold of legal political parties. PSUC són les sigles del Partit Socialista Unificat de Catalunya, és un partit que abans de la guerra intenta reunir i juntar petits partits socialistes o comunistes i que després de la Guerra Civil es va convertir en la variant catalana del Partit Comunista Espanyol, del PCE, i jo crec que és un partit que en els anys 60 i en els anys 70 té una virtut que no ha tingut cap altre partit en el nostre país. I és aquest doble compromís nacional i de classe. El PSUC era un partit comunista, si voleu, a partir dels primers 70, eurocomunista, amb aquesta revisió crítica del marxisme i del pensament comunista que es dona a molts llocs d'Europa i aquesta desvinculació de l'ortodòxia soviètica. The conflict over the PCE would, ultimately, be resolved, but not without a tragic event serving to narrow the chasm. On January 24, 1977, a group committed to preserving Franco's regime raided an office on Atocha Street in Madrid. Lawyers representing PSOE, the PCE, and other opposition groups had been holding a meeting. The intruders, brandishing submachine guns, opened fire, killing 5 and injuring 4. Weeks after what would be remembered as the Atocha massacre, Suárez met with PCE head Santiago Carrillo Solares. Carrillo proved amiable, offering to be non-obstructionist for the time being, and his party was awarded with legal recognition 2 months later in April. On June 15, 1977, for the first time in more than 40 years, open elections were held in Spain. 4 parties topped the voting: Adolfo Suárez, UCD, Felipe González, PSOE, Santiago Carrillos, PCE, and Manuel Fraga's People's Alliance. 350 congressional seats and 207 seats in the Senate were up for grabs. The UCD secured the most votes,
ensuring Suárez would continue on as prime minister. PSOE came in a close second. The Communist PCE and the Francoist People's Alliance lagged, each carrying less than 10% of total votes cast. The poor showing by the Communists in June's election was largely the result of a party split, backlash over Carrillo's meeting with Suárez earlier that year. Lo que sí puedo decir es que el momento de más libertad que ha habido en este país fue la etapa de Suárez. Sí creo que ha sido el mejor presidente que ha habido en estas épocas. Y creo que él sí se creyó que había que montar una democracia, y yo creo que Suárez y Carrillo fueron los dos que se lo creyeron y por eso pactaron. Y creo que ese pacto fue muy bueno para el país. I llavors, aquest període el recordo que va ser de molta llibertat. O sigui, la meva mare militava al Partit Socialista, llavors sortíem... ella pintava, llavors fèiem murals al carrer, jo sortia amb ella, i després anàvem a manifestacions contínuament, hi havia molta vida, molta alegria. Era després de 40 anys, era com una espècie d'olla a pressió, la gent necessitava expressar-se i va ser una època maca, sí, la recordo molt bonica. Y bueno, hubo un movimiento llamado Destape, que fue como una apertura, quitarse la venda de los españoles ante el resto del mundo y empezar a actuar con libertad. De repente había cuerpos, si no desnudos, semidesnudos, había un erotismo en el cine que antes estaba completamente censurado. Era mucho mayor la sensación de libertad en España, sobre todo para las mujeres, que ya no dependían de su padre o su marido para poder ser independientes. Había una represión a todos los niveles. Empezaba un poco en los años 70 lo que era el destape, pero el destape de las mujeres, de las chicas, pero el fenómeno gay no estaba incorporado aún en la mentalidad de la gente, ¿no? Entonces todo ha sido como una evolución. Yo recuerdo de pequeño en el colegio haber cantado El Cara al Sol, con muy pocos años, pero lo tengo un poco grabado en la cabeza. Y bueno, y también el empezar un poco la gente a cambiar de mentalidad, ¿no? Y ver que la gente, que todos somos iguales, que sufrimos por las mismas cosas, que sentimos las mismas cosas, y que el hecho de que te guste vestirte mujer o que te guste un hombre o una mujer realmente es indiferente, porque lo que importa es la persona, ¿no? Libertarianism, communism, and anarchism were not, by any means, dead. And the CNT, eager to emphasize that fact, organized a great gathering in Barcelona shortly after the elections. És un moment en qual en aquell moment són més de 300.000 persones que parlen entre 300.000 i 400.000 millor, quedem en 300.000, que ja són moltes, que acudeixen a un míting del moviment llibertari que no, ni tan siquiera s'ho esperava. És un moment d'eufòria anarquista en el qual ja just de l'època deien que estábamos ya como en el 36 o en el 32, tío. Meeting de Montjuïc, 2 de julio del 77, 300.000 personas. 22 de julio se inauguran las zonas libertarias, más de medio millón de personas, debatiendo y descubriendo la libertad. Bé, et podria comentar que no fa gaire, farà cosa d'uns 4 o 5 anys, que vam fer una mica de neteja, vaig trobar el document, el carnet de la CNT de la meva àvia, de l'any 1934 o 35, no me'n recordo exactament, era just abans de la guerra que sortia ella, molt joveneta, i quan el va guardar, curiosament,
I acabada la dictadura, ja mort Franco i tot, ella el primer que va fer va ser anar corrents a fer-se el carnet de la CNT una altra vegada i tinc el seu carnet de la CNT ja com a senyor, com a iaia, com a dona gran. L'any 77 és el moment en què totes les organitzacions, òbviament, tornen a sortir i intenten trobar un lligam històric. En aquest context es produeix pel món anarquista dos moments simbòlics, les jornades de Montjuïc i la famosa festa llibertària que bàsicament tenen lloc al Parc Güell i al Saló Diana. La diferència entre tots dos és que les jornades de Montjuïc són, diguem, la gran assemblea, el gran moment de retrobament del món senetista, dels senetistes de l'exili i de la CNT de l'interior, amb tota la bona voluntat de tornar a fer reviure el moviment. Apareixen en aquestes jornades de Montjuïc, és el moment en què torna Federica Montseny, tornen encara els vells dirigents, és un moment en què es vol oblidar els conflictes interns i tornar a parlar de la gran CNT. Serà impossible. Les jornades en si seran un gran èxit, però immediatament l'any següent començarem amb els problemes dintre de la CNT, una CNT dèbil, insisteixo, perquè realment ja no és el sindicat que havia estat abans, ja el sindicat de les comissions obreres, aquí no hi ha cap dubte, i es produirà la pròpia ruptura entre la CNT i els sectors més joves que recuperaran el primigeni nom de CGT. I l'altre aspecte, l'aspecte de les jornades llibertàries, doncs és la gran festa àcrata. És el moment en què totes les tendències, no anarcosindicalistes, sinó del món àcrata, fan la gran festa llibertària, que té moments molt suggeridors, moments de gran disbauxa, s'emmarca dintre d'aquest moment de finalització de la dictadura i d'espai on totes les llibertats són possibles. Ho van muntar la gent jove dels anarquistes joves, afiliats a la CNT, però no exactament ficats. Els matins feien al Saló Diana uns mítings que tots els de la CNT a tota Espanya, inclús de l'estranger, el Convent Dit va venir a parlar, parlaven. Nosaltres ho gravàvem en vídeo i ho passàvem al Parc Güell. Però el Parc Güell era un desmadre. Era tot el parc ocupat per gent jove, droga, sexe, per la nit hi havia un escenari, hi havia un Saló Canya, el Camilo, uns que van ser molt famosos en aquella època, el Nazario, ballant amb pilotes per l'escenari, tal. I després la gent pel parc, sexe, follant i porros i fumant. Això per la CNT no van acabar d'entendre, perquè els anarquistes sempre han sigut una gent molt sèria, en el fons. I això del sexe, en drogs, en rock and roll, els va deixar una mica esborotats. Jo crec que allà va ser quan va començar a baixar la CNT clàssica i a pujar l'anarquisme en general, però sense banderes. Si considerem que el naturisme, que el nudisme, que el vegetarianisme, que l'ecologisme, etc., venen de l'ideari anarquista, és molt, ara és molt vigent. Hi ha les jornades llibertàries al Parc Güell, hi ha tota la contracultura ve del hipisme, tot això ve de l'anarquisme. No ve del comunisme, el comunisme és una ideologia molt tancada, d'ordre, d'autoritat, de jerarquia, no tenen... M'entens o no? És tot el contrari.